Avui obrirem aquest tros d'oferta, com veieu. És impressionant. Cofre dels Lei llegendari més 50.000 or. L'obriré aquí davant del meu pare. Però abans li faré la batalla que està jugant el meu pare. Ànim! Ja li teniu una torre. Sí, el bosc que tenim quasi bé tota una... Home. Queda't aquí. Teniu un bon combo. Ja està. Uf. Que vegin les baralles que teniu. Pim-pam. Ja està. I ara sí, nois, el tros d'oferta. Ho has parlat amb la mama més precoç? Sí? Les 1.700 or, 2 torres infernals, perquè és la que tinc per millorar, 9 ariets de batalla, aquestes són les meves decisions, 11 muntaporcs, 227 esperits de gel, mira, una per millorar, 40 coets, 20 peques i llegendari. Nova! Llenyador! Llenyador! Tinc el cementiri per millorar, però òbviament nova. Llenyador! I aquest és el pedaço d'oferta d'avui. I mira, tinc una missió. Pleasant Stormers. Uf, tinc moltíssim or. Veure el web.
Bueno, fins aquí ha durat el vídeo d'avui. Donaré Valquíries al crim. I per fer-ho amb tots vosaltres... I a més ja puc utilitzar el llenyador a la guerra. L'utilitzo. Pel Megasvir. I faré la batalla draft, la batalla de l'acció. No em precipito. Tiro bàrbars d'èlit. Bola de foc. Pandilla de goblins. M'està a punt de tirar la primera torre, però jo ja vaig a per la segona. I segona torre. Ja pel que falta vaig a per tot. Torre pèrdua, però 2-1. És impossible que em guanyi. Hordes Virus, Montaports, Megasvirus, 16 coets, 3 verins. I ja tinc fetes les prèvies de la guerra. Aquí acaba el vídeo d'avui.